Anem a veure qui tenim ara a continuació, perquè evidentment si parlem de festa, parlem de tradició, parlem de cultura i parlem del món vinculat a les festes de Quart de Poblet, hem de parlar del consistori i evidentment parlar de persones importantíssims que defensen perfectament la festa i la tradició. Per a mi és un plaer comptar així en este set que hem improvisat pràcticament amb la presència de la nostra alcaldessa. Guapíssima, per cert. Gràcies. He de felicitar-te. A banda de com eres, de com tens la ciutat de Quart de Poblet. Gràcies, és un plaer estar... Doña Carmen Martínez. Amb vosaltres. Benvinguda. Gràcies. Bon dia. Bon dia. I bueno, mira com està l'ambient que està vivint la gent ha eixit al carrer per viure... La gent té ganes de festa. Moltes ganes. A més, l'oratge ens està acompanyant, ja pareix que la cosa ha millorat i la gent té ganes de continuar una miqueta en la ressaca de les vacances abans d'incorporar-nos de ple a treballar i festejar els seus patrons i fer les festes populars i patronals. Bueno, Carmen, per així han passat ja gent vinculada al món de l'esport, perquè és fonamental festa, esport, cultura. Hem tingut el president de la pilota valenciana, que és fonamental, hem tingut el president d'Esclavaris, i ara en la part més administrativa, que és la que vosaltres porteu, quines són les novetats que es trobarà la gent que vinga a la ciutat de Quart? Perquè sé que aposteu per la cultura d'una manera molt intensa i això es nota i es reflecteix en les festes. La gent sap que a Quart de Poblet tenim activitats per a tots els gustos, per a totes les edats i per a totes les maneres de sentir la festa i la cultura, no? Des de representacions teatrals, correfocs tan tradicionals, una nit folk en els nostres balls tradicionals. Tots els dies tenim un gran espectacle per als més xicotets en el Parc de Sant Onofre, que són amb les companyies de primer nivell. Ahí tirem el resto, tirem el resto. Tenim també la part més tradicional amb el cant de la carxofa, la passeja que va ser a nit, la nit de la llum, la de la bona mort, totes les festes més tradicionals. I després segur que la segona setmana fem els moros i cristians, els moros i cristians que també ens transporten a uns segles darrere de la nostra història. Ajudats per 22 associacions, tant de barris també com deportives, com tu has dit, que continuen fent també treball per a millorar i complementar aquestes festes. N'hi ha festa per a tot el món i sobretot enguany hem fet un procés de participació juvenil en el que els joves han dit que volien macrodiscoteques, que volien la festa de la Holy Run, que anem a fer el diumenge que ve, i coses noves que ells s'estan involucrant a portar endavant amb nosaltres i que segur que la meva regidora demà vos contarà molt millor que jo, perquè a més se va fent hora de tirar la mà. Exacte, ara sí ja te convide a ocupar el teu lloc, moltíssimes gràcies. Ja hem parlat de tot, novetats, moltíssimes, n'hi ha per a tots els gustos i ara anem a disfrutar d'esta disparada de Ricardo Cavalier, que crec que també aposteu en primera. Estic convençuda que va ser un èxit com sempre. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Disfruteu-la. Igualment.